I és que abril té eixes coses. Un dia fa una calorada de porc i al dia següent un vent que no se pot estar al terrat de casa. Bueno, han passat 24 hores i he reflexionat sobre la raó per la que em fa recular el president encarregat, així com els seus antecessors en el càrrec del mateix color ideològic. Tal vegada siga perquè des que va arribar al càrrec ara fa 140 dies que no ha parat de mantenir la seva complicitat amb el parroquià de Ventorro i encara no ha rebut les principals associacions de víctimes de la barrancada de l'Horta, malgrat que han transcorregut 538 dies des d'aquell trist 29 d'octubre de 2024. Segurament serà per això i perquè no tinc clar que siga aigua clara després de conèixer els seus nyaps de Finestrat.